En aquest vídeo veurem la tècnica per fer els pads a la primera de manera consistent i efectiva. Recordem que al golf val el mateix el cop de 200 metres del tir de sortida que el pad d'un pam per posar la bola dins el forat. El secret és fer girar la bola rodant sobre la gespa fins que a l'última rodada entri al forat. Per tant, hem d'aprendre a fer anar la bola girant i girant sobre la gespa. El billar. De quina manera, amb el tac, entrem a la bola perquè aquesta agafi l'efecte de girar endavant? Els passos a seguir són: primer, alineació a l'objectiu, col·locar el pad perpendicular a l'objectiu i alinear els peus malucs i espatlles paral·lelament a aquesta línia. L'ull esquerre ha de quedar situat a la vertical sobre la bola o una mica més endarrere de la bola. Segon pas, corregir l'alineació a l'objectiu en funció de les pendents de la línia de pad en el tram dels últims metres al forat. És important veure la pendent en els dos pams abans d'entrar al forat. Tercer, les espatlles i els dos braços han de formar un triangle isòsceles. El punt on les mans agafen el grip del pad és el vèrtex oposat a les espatlles. Col·locat el pad darrere la bola, hem de desplaçar les mans uns centímetres cap enrere, alhora que desplacem una mica el pes del cos sobre el peu dret. Això ho fem perquè el pad colpegi la bola en el seu moviment ascendent. D'aquesta manera, la bola agafarà el moment d'inèrcia del gir cap endavant i girarà cap a l'objectiu. Fer gronxar el triangle isòsceles pel punt central de les espatlles, endarrere i endavant, amb la mateixa cadència, com si fos un pèndol d'un rellotge. Si hem de fer un pad llarg, hem d'augmentar l'amplitud de l'oscil·lació. Amb la pràctica aprendrem quants metres avançarà la bola en funció de l'amplitud de l'oscil·lació. Aquesta amplitud d'oscil·lació serà modificada si la línia de green fa pujada o baixada, si el green és ràpid o lent, o si la bola va en el sentit del tall de la gespa o en el sentit contrari. Mantenir la vista sobre la bola durant tot el procés del pad. A l'impactar el pad en el seu moviment ascendent amb la bola, aquesta començarà a girar, avançant sense ser desviada per les pendents en el seu tram inicial i girarà fins que finalment caurà al forat. Recordeu de no aixecar el cap ni la vista sobre la bola en tot el procés de colpeig de la bola. En el següent vídeo aprofundirem en la tècnica del pad.